Hola, soc Teresa Ciges i aquest és el meu canal de YouTube sobre comunicació política. Ara fa un any que tots vam viure les eleccions municipals i he pensat que seria un bon moment per recordar-les. No? Avui al vídeo tractarem com van ser les eleccions municipals a Barcelona i a València. Comencem! Ara fa un any que els carrers i les places de València i Barcelona es van omplir amb aquests cartells. Us en recordeu? Que ens votin, come on boys, come on boys. Que els votin, a falar. Com veieu, tots tracten d'apostar per la imatge del candidat, excepte la CUP, que fa una bona estratègia perquè la candidata no és molt coneguda. A més, també apreciem com hi ha qui tracta d'amagar el logo del partit, la imatge de marca, com és el cas dels populars de Maria José Català i de Josep Bou, la tenen allà en un raconet, i altres com ostenten de marca, com és el cas del socialista Sandra Gómez o Jaume Collboni, ja que la marca té una bona popularitat, i també de Fernando Giner, el de Ciudadanos, que fa servir el cartell prototípic de les darreres campanyes. A més, veiem com la imatge d'Ernest Maragall no va únicament a soles, sinó que sempre o quasi sempre va acompanyat de la seva número 2, de l'Hisenda Alemany. Això per dues qüestions. Per una, per rejovenir la candidatura, i per altra, per demostrar que no és una qüestió de personalisme, sinó que és de treball en equip. També veiem com Ada Colau no únicament aprofita un cartell de campanya, sinó que les banderoles són segmentades per les temàtiques principals de la campanya, per temes. Cada banderola un tema. I veiem també que Ribó, per exemple, amb una sola imatge projecta tots els temes principals. Al llarg de la campanya no sols van veure cartells electorals, sinó també les imatges que els equips van decidir que havien de projectar els candidats. S'allunya cada pas, esborra els senyals i no torna cap cosa. Com que els dies van... Queda una setmana, la setmana decisiva. Romandre dins o fora. Per mi, la clau d'aquestes eleccions va ser la segmentació. Estem davant d'unes eleccions municipals en què a la gent el que realment li interessa és que soluciones els problemes del seu dia a dia. No? En un moment en què sabem, no, els equips de campanya són conscients de les necessitats que té cada barri, però no sols cada barri, sinó cada carrer, doncs els partits van aprofitar i van dirigir els missatges molt segmentats. Posat per cas, al carrer 1 tenen unes necessitats o unes preocupacions diferents a les del carrer 3. Per tant, tota la comunicació per xarxes presencials, flyers, etc., que dirigim al carrer 1 serà sobre els problemes o necessitats que tinguen i és ben diferent als del carrer 3. Ara bé, si volem parlar d'estratègies innovadores i fresques, tenim tres casos. En primer lloc, la gamificació que va dur a terme la candidatura de Podem València. Van llançar un videojoc en què la candidata Maria Oliver perseguia als corruptes i ajudava a les persones que ho necessitaven. En segon lloc, Ada Colau va fer de youtuber, es va sumar al seu canal i va adaptar les seues formes i ens va explicar durant 10 setmanes quina era el seu dia a dia de campaña. Quedan 2 semanas para las elecciones en Barcelona y ahora sí que sí, estamos en plena campaña electoral. Cada día hay que hacer ruedas de prensa, entrevistas, actos, mítines. Barcelona és capital era una nova candidatura i vaig jugar les seues cartes al món digital. Els últims dies, aquells que estàvem a Barcelona estàvem bombardejats perquè cada vegada que volíem veure un vídeo a YouTube ens eixia una publicitat de la candidatura. Això ho van treballar molt bé. I a més, pel que fa al SEO,
Per exemple, buscaves Ernest Maragall i el primer que eixia era un article que ells van fer negatiu cap al candidat. Per què? Perquè s'havien treballat molt bé això, les cerques i el SEO de Google. Això, òbviament, la candidatura d'Esquerra Republicana ho va pal·liar ràpidament quan es van adonar, però sí que és cert que esta va ser una campanya en negatiu cap al candidat, però molt ben treballada. He considerat que podia ser interessant parlar amb algunes persones que van estar al capdavant de les estratègies de les campanyes. Els he preguntat quins eren els principals objectius i quines eren les estratègies que van dur a terme. El nostre objectiu principal era revalidar l'alcaldia, per a la qual cosa necessitarem que es mantinguera o es reforçara el bloc d'esquerres que permetia aquest govern de progrés, i al mateix temps un segon objectiu seria que Compromís continuara sent la força majoritària dins d'aquest bloc i a poder ser també la primera força dins de la ciutat. Ens trobem en una ciutat on hi ha clarament una majoria de dretes, no? És una ciutat més aviat escorada a la dreta. Per això el nostre objectiu era al mateix temps mobilitzar a l'electorat més progressista, a l'electorat d'esquerres, però desmobilitzant o no mobilitzant massa a l'electorat de dretes. Això ho vam aconseguir fent una campanya amb les polítiques que havien desenvolupat que generaven més consens entre la ciutadania i després segmentant per barris i a cada barri atenent aquelles qüestions que consideraven que tenien més impacte pel perfil dels veïns i veïnes d'aquest barri. Al final també hi havia dos elements que van ser claus en la campanya. Un era una campanya molt centrada en el candidat, perquè teníem una enquesta que ens deia que la percepció ciutadana era millor del que era el nostre candidat Joan Ribó que no de la marca. Hi havia entre 5 i 6 punts de diferència. Joan Ribó tenia una acceptació, una bona valoració de fins al 29%, tenint en compte que al final van treure, crec que és un 27,7% dels vots, per tant l'estratègia va funcionar. L'altre element fonamental en la nostra campanya era vincular, identificar la nostra marca, la nostra candidatura amb la pròpia ciutat, no? València com a leitmotiv de campanya també. I això crec que es va funcionar molt bé perquè serveix per a que la gent identifique la nostra gestió i el que és la ciutat de València amb la candidatura que nosotros presentábamos en las elecciones de 2010. Nosotros nos enfrentábamos como partido a una campaña muy complicada. El primer reto era intentar hacer una opción electoral competitiva de un partido que compartía gobierno y además era el minoritario dentro de un gobierno. Todos sabéis que es muy difícil estar en una coalición y ser un partido que además sume votos y no acabe absorbido por la opción política mayoritaria. Y luego además contábamos con un hándicap de enfrentarnos a muchas opciones electorales, muchas de las cuales tenían una candidatura que personalmente era más conocida por el resto de la ciudadanía. Por eso planteamos la campaña en dos espacios, uno de conocimiento y otro de maximización de resultados. Y para ello introdujimos alguna herramienta novedosa. Segmentamos sociológicamente la ciudad, también geográficamente, y establecimos medidas de impacto diferenciado. Distribuimos los recursos de la campaña de la manera que fueran a los barrios donde había más utilidad de nuestros recursos, por ejemplo, o a determinados tipos de perfiles les llegaban las propuestas que más les podían interesar. Además, aplicamos un diseño muy rompedor, una campaña que hablaba de aire fresco e intentamos darle una visión, valga la redundancia, más fresca a una campaña que tenía que salirse de lo clásico para no obtener los resultados clásicos de una segunda fuerza de un gobierno. Y la verdad que los resultados fueron bastante buenos. Fuimos la fuerza que más creció, reeditamos gobierno y dentro de este plan de campaña, que es a largo plazo, no era solamente unas elecciones, la verdad que estamos muy contentos del rendimiento de las herramientas que utilizamos. El nostre principal problema, que jo crec que això ens fa diferents a tota la resta, evidentment, i ens fa encara les coses d'una altra manera, el principal problema és que la gent no ens coneixia. Nosaltres el tema digital era important, sobretot perquè és el que ens permetia afinar més. O sigui, digitalment tu pots saber... També ho havíem fet, per la campanya, diguem-ne, de cara a cara. Vam analitzar les dades, creuant dades de les anteriors eleccions i amb les enquestes que hi havia, per veure a quins barris, i anant molt, molt al detall, podíem tenir més possibilitats d'aconseguir més vots. Llavors, en aquests llocs, per exemple, vam fer una campanya porta a porta, vam fer moltes proves de dir què passa si posem ara un anunci a l'Ola o a una revista del Cor i què passa si posem un anunci a un altre lloc. Sempre ho vam fer amb Google, bàsicament, perquè és molt més barat. O sigui, perquè era el que ens pretenia, era el que ens permetia afinar més i obtenir un possible retorn més gran.
Sí, sí. I alhora és el que ens permetia també no només afinar més a l'hora de dirigir el missatge, sinó afinar també molt en relació a qui arribava, és a dir, qui s'interessava pel nostre missatge. I ara sí, arriben les recomanacions. En primer lloc, vull recomanar-vos aquest llibre de Xavier Peitivi, Les campanyes connectades. Crec que és fonamental que qualsevol persona que ens interessa tot això de les campanyes electorals el llegim, perquè és supercomplet i es pot aplicar en el nostre dia a dia. Espero que el dia que dediquem un programa genèric a les campanyes puguem comptar amb Xavier. En segon lloc, el podcast Això no toca, en què en este programa fan una comparativa entre els candidats de les eleccions de Barcelona i barris de Barcelona. I em sembla molt interessant i molt graciós i podríem fer-ho el mateix, us proposo fer el mateix amb els candidats de l'alcaldia de València, per què no? Els comparem? En tercer lloc, un article de Xavi Calvo a València Plaza sobre com han sigut els cartells de campanya de les candidatures de València. I en quart lloc, un podcast de Patricia Centeno a l'Estat de Gràcia de Catalunya Ràdio, en el que parla també dels cartells de campanya, però en aquesta ocasió sobre els candidats a Barcelona. I fins així el vídeo, aquí acaba. Ja sabeu que així baix als comentaris podem comentar tot. Podeu fer propostes, suggerències, qualsevol cosa. També sabeu que a les descripcions us deixo totes les recomanacions que heu fet, els enllaços per accedir ràpidament. I res més, que moltíssimes gràcies per arribar fins ací i fins el proper vídeo. Adeu!